Chicos, cuando quede un minuto me avisáis, ¿vale? Venga. Truquen al telèfon, m'hi poso jo i sento una veu així una mica atiplada que em diu, el senyor Esteve Pons, diu jo, el mateix, diu, escolti, soc Josep Maria de Sagrada. Voldria que m'estrenés la primera funció d'aquesta temporada. Un dia fèiem Terra Baixa, i ell feia el Manolit, i jo feia el Manolit. I a l'entrat diu, hi ha uns senyors de Barcelona que han vingut a parlar amb vosaltres. I de què es tracta? Doncs de venir a Romea i de fer una, començar una temporada, que era la temporada del 51-52. Era, doncs, una bogeria pensar que jo, un braçalet, nano, que ningú coneixia ni res, pogués entrar en aquest teatre i li fessin alguna cosa. Un dia em vaig trobar al sòtan de la biblioteca universitària i de cop em cau a sobre un llibre que és la traducció nord-americana de Terra Baixa. Jo no me la creia, fins que no es va fer, no em vaig creure. I el Minimal Show fet aquí al Romea per mi va significar l'entrada a la professió teatral. Del segle XIX, la Rambla és l'eix que vertebra l'activitat teatral a Barcelona. El novembre de 1863, el Romea obre portes fent teatre en castellà. És per això que la sala porta el nom d'un gran actor espanyol, Julián Romea. Aixeca el taló amb una comèdia de costums, un gènere apropiat per a la seva clientela. El públic aquí serveix és un públic bàsicament de manestalia, de botiguers, de netes i fils. És a dir, uns sectors socials que d'alguna manera comparteixen unes formes, diguem-ne, de cultura genuïnament catalanes i que s'han expressat i reivindicat precisament a través de la comèdia. Soler és el pare del teatre català modern, és l'autor que comença fent les gatades, les pitarrades, i que a partir d'un moment determinat doncs, decideix introduir el drama de costums, la comèdia de costums. Recull tota una sèrie de tradicions, personatges, anècdotes dels pobles, de la gent humil, de la gent senzilla, i les posa damunt de l'escenari per primera vegada, i en català. La qual cosa és realment trencadora, no? Miquel Gasset és el primer empresari del Romea i ben aviat s'associa amb Frederic Soler. La doble faceta d'empresari i autor de pitarra provoca enveges i rivalitats amb els altres dramaturgs. Que prou ho saps. Si el vent no la mou, l'herba es podreix i neix morta.
Tens raó. Més jo et diré. L'arbre és més gran. Creix millor si té una bona llavor i de fora no li ve. El 1885 es crea una associació d'actors i directors que s'instal·la en el Teatre Novetats. És el primer intent, diguem-ne, de fixar que hi ha vida de teatre en llengua catalana més enllà del Teatre Romea, que ha tingut d'alguna manera el monopoli des del 1867, en l'àmbit professional. Acte segon, escena 5. Som al mateix lloc, l'escenari és a les fosques. Només unes espalmetes en un petit pastís il·luminen la gent que hi ha asseguda al voltant d'una taula amb restes de sopar. Què, bufes o no? L'Elisenda bufa les espelmes, aplaudiments. Ja puc començar a obrir el regal? Sí. Per tant, vinga, que per això estan. Espera, espera. La lectura de la funció sempre és un, com dir-ho, és un baròmetre, no?, per saber què estem fent, no?, i com quedarà això. Ah, ja, és un cupó per retirar un gos d'una gossera. Crec que és una funció molt de personatges, molt d'actors. Jo, la primera lectura que vaig sentir amb els actors, vaig pensar, hòstia, això ja hi ha el 50%, si, per quedar-me curt, el 50% fet, no? Ai, ho sento, de veritat, he begut massa, no hi estic acostumada. Ah, mira, un altre corretge. No, és un culleret, carinyo. Però no és una miqueta massa per un gos? No, és per tu, no és pel gos. És per tu, és un culleret de senyora. Ah! Ai, gràcies, amor meu. La Barcelona que veu néixer al Romea acaba d'enderrocar les muralles i s'eixampla cap al Raval. La ciutat s'havia enriquit en nous teatres a partir de les propietats de l'església alliberades per la desamortització i el Romea ocuparà els terrenys de l'antic convent de Sant Agustí. El primer Romea té la imatge des del carrer d'una casa de veïns. El Teatre Catalunya és producte, diríem, d'una societat civil, d'uns empresaris, d'uns emprenedors, porta que el teatre hagi de rendibilitzar al màxim l'espai que ocupa. I, per tant, si s'ha de simultanejar amb altres funcions, amb altres programes funcionals, com l'habitatge o el comerç, ho fa no perquè sí, sinó per necessitat. Durant 20 anys de la segona meitat del segle XIX, el Romea va ocupar un espai en llengua catalana que era inexistent. I es va relacionar bàsicament amb una massa social que podia estar vinculada a la classe treballadora de l'àmbit, diguem, artesanal, de l'àmbit també dels treballadors de Coll Blanc, que passava per la menesteria, que dona aquesta figura de botiguer, de vetes i fils amb què molt sovint serà escarnit, fins a una classe mitjana, una burgesia mitjana de caràcter més comercial, jo diria que no pròpiament industrial. Aquest és el nucli essencial del Raval. Tal com jo el veig ara al Raval, hi ha tot un grup de centres de producció cultural, no?, convivint en un barri que és un barri de xoc, de barreja de gent, de xocs de cultures amb moltíssima immigració, on escoltes moltes llengües, molt, és un lloc ple de vida. Respecte a la relació que el teatre tenia dins de lo que era el barri, és que hi havia una relació propera amb l'entorn. I a mesura que ha anat passant el temps, pues la cosa s'ha anat refredant. No hi ha tanta comunió com hi havia fa molts anys envers la gent i els veïns i la relació que tenien uns i altres. Si les relacions amb el veïnat són diferents, algunes tradicions encara són vives. La religió i el teatre eren, a més del treball, els referents de la societat que va impulsar el Romea. Un teatre que, per poder obrir tots els dies de la setmana, llogava la sala a diverses associacions. L'experiència de dirigir per primer cop al teatre ha sigut molt, molt gratificant. Crec que és una funció que ha fet implicar-se molt a la gent. Em va entusiasmar a mi quan vaig conèixer la funció, com a actor que sóc, i ara això també s'ha encomanat, crec jo, a la resta de l'equip també, des del vestuari, l'escenografia, la llum, no?, el so. Quan Frederic Soler es converteix en responsable artístic del Romea, afavoreix la presència dels primers actors i actrius professionals de l'escena catalana.
i es comença a crear una mena de star system també, no? És a dir, d'actors que després agafen prestigi a principis del segle XX, l'Enric Borràs, la Margarita Xirgo, etc, no? Grans noms que són els reclams realment del públic, però tot això abans de la meitat del segle XIX no existia. Hi ha una característica comuna a la majoria d'aquests intèrprets i és que tots ells procedeixen, diguem-ne, de la menestralia o tenen feines de fuster. Si no recordo malament, l'Isca Soler és fuster, el Picarra és rellotger i la mateixa Margarida Xirgo havia fet feines de passamaneria. La tipologia, podríem dir, dels intèrprets del primer teatre català respon molt, jo diria, aquest model. Un model molt familiar, i un model molt relacionat amb el producte que es fa. Una cosa és ser actor i una condició superior a la d'actor és ser comediant. Per tant, aquesta dimensió de comediant la tenia el Teodor Bonaplata, la tenia el Lleó Fontova, l'Enric Borràs, l'Enric Jiménez, la Maria Vila. Enric Borràs era el que entenem ara per Dibu, el gran Dibu, no? Hauríem de determinar que aquest tipus d'actor en aquella època era molt corrent. En los aledaños de Barcelona se alza la torre donde vive un maestro de la escena, el gran actor don Enrique Borràs, de longevidad gloriosa. Por España, y el que quiera defenderla, honrado muere. Y el que traidor la abandone, no tenga quien le perdone, ni en tierra santa cobijo, ni una cruz en sus despojos, ni las manos de un buen hijo para cerrarle los ojos. Treballaven sempre o la tragicomèdia o el drama d'Anvers o Terra Baixa va durar tota la vida i tothom feia de Borràs. O sigui, aquells papers que entren en els aficionats i aleshores tot el país, tots, per petit que sigui, acaba fent el Manelic de la Terra Baixa. Al nostre país, la importància que ha tingut el teatre d'aficionat ha estat essencial. El desplegament del teatre català, i sobretot a través del Romea, en mesura que es va afiançant en l'últim terç del segle XIX, facilita també el desplegament d'un teatre d'aficionat que, de fet, serà com el pla B, podríem dir, del teatre català. És a dir, quan no hi pot haver temporades de teatre català professional, doncs a Romea o a Novetats o en els teatres del Paral·lel, aquests teatres d'aficionats fan la suplència. Devem ser molt teatreros en aquest país, però la veritat és que era una mena de bogeria. A tot arreu hi havia una o dues o tres companyies. Tothom feia teatre. I això, d'una manera o altra, va ser la creació autèntica del teatre català. I això va ser la causa de la per què durant tants anys s'ha mantingut pesés a qui pesés. A finals del 19 apareix a Guimarà, i Guimarà és l'as, és allò que justifica la història del teatre català, és una meravella menys tinguda després. Guimarà va i ve del Romea bàsicament per una raó, fins que ja el Frederic Soler no té una estabilitat en el teatre Romea. Quan mor, de fet, en Frederic Soler, aquí, el 96 estrena la Festa del Blat, estrena la Farsa, la Filla del Mar, el Sol Solet, és a dir, estrena tota una sèrie de títols que són probablement el bo i millor d'ell com a escriptor. És un autor esplèndid, de primeríssima fila, el que passa que com que aquest país tenim l'obsessió de menys tenir-nos a nosaltres mateixos,
I això és tot si escrivir a català. El valor de la llengua és impagable en Guimarà, no? I tenen les seves obres una dimensió, hi ha algunes d'elles molt properes a la tragèdia en el sentit més clàssic, no? Si els meus companys em vegessin plorar... No, no, que volem trasmudar-ho tot de soca i d'arrel. I la felicitat que la tinguin tants desgraciats... Jo he vingut aquí perquè no vull caritat de burgesos. Guimarà escriu la Maria Rosa per la senyora Maria Guerrero. Quan la Maria Guerrero amb el seu marit ja, Fernando Díaz de Mendoza, fan el primer viatge a les Amèriques, en el repertori hi ha els textos importants de Guimarà. Les obres de Guimarà han travessat el país. No és només una història de Broadway i de Hollywood, tal com jo pensava, no? Maria Rosa arriba a Hollywood a mans de Cecil B. DeMille i això seria l'any 15. La pel·lícula l'he localitzada a l'arxiu de l'Eastman House, que és un gran museu de cinema de l'estat de Nova York. Els historiadors de cinema diuen que tècnicament Maria Rosa té uns aspectes molt, molt interessants, uns fade-ins i fade-outs que són suposadament molt innovadors, no?, per l'època. Els crítics en general diuen, avertegen als espectadors que es preparin, que es preparin per veure una mena de thriller. Jo crec que la metàfora de Maria Rosa, de la sang barrejada amb vi, aquesta metàfora per al públic americà era molt, molt poderós, no? Que no estaven acostumats. El primer contacte de l'equip, de la funció, dels que estem amb el teatre i amb l'escenografia ja posada, és curiós, perquè per mi com a director, és la primera vegada que em passa i ho he experimentat així, és com un, ah, això era, que bé, no? Perquè me l'he estat imaginant tota l'estona i per fi la funció està en el seu lloc, en el seu espai de veritat. El Teatre Romea, a partir del 1911 fins al 1917, ha deixat de dedicar-se al teatre en llengua catalana i una de les primeres reformes es fa justament en aquesta etapa en què no es fa teatre català. La sala, en els seus trets generals, era com la que tenim ara. Algunes qüestions d'ornamentació, decoració, segur que eren diferents, però en molts trets s'assemblava molt a l'actual. No, sí, no hi ha constància de grans reformes organitzatives, estructurals. A l'any 1893, una butaca costava 1,50 pessetes. El primer pis valia una pesseta i el segon pis 50 cèntims. Però no era massa car, no, perquè es procurava fer un teatre a preus populars. Com que era pobre, no tenia diners, anava al galliner, que el galliner era immens, tot estava més lluny. El que passa que els actors eren actors d'aquella època que col·locaven la veu a la posició exacta. Després podia agradar-te o no la manera com treballaven, però la veu t'arribava al cap damunt del galliner. El teatre és que eren les discoteques del segle XIX i per tant hi entrava quanta més gent millor. Sempre els aforaments són més grans dels que tenim ara en l'actualitat. En el cas del Romea, de tota manera, les xifres ballen. Si són sales modestes, jo diria que per sota de 1.000 és el que probablement explicaria la, diguem-ne, aquesta consideració d'una sala de tercer ordre, diguem-ne, que té possibilitats de, diguem-ne, desplegar-se i d'ampliar-se. Per què se'n retira l'edifici? Sembla intel·ligent degut a l'estret que era el carrer. Suposem que decideixen en retirar pensant que tot i perdre metres quadrats edificables guanyen comoditat pel públic i això donarà més prestància a l'edifici. Als anys 30, Guimarà, Iglesias i Rossinyol són els grans autors de repertori del teatre català.
I entre els modernistes també destaca l'aportació d'Adrià Gual a l'escena catalana. Que parece un fallecer de fallecimiento heroico. I vostè, senyor Tomàs, que no en diu alguna de les seves? Els dos, diguem-ne, que connecten més absolutament amb un públic són en Rossinyol i l'Iglésies. Tots dos han renunciat al teatre, diguem-ne, més ibsenià en el cas d'Iglésies i més decadentista simbolista en el cas de Rossinyol. Per tant, sense renunciar excessivament als seus objectius artístics, adapten, diguem-ne, el seu model a les característiques del públic. Igual és un cas diferent, perquè igual té, de fet, una obra de referència que és Misteri de dolor. Adrià Gual, director de teatre, empresari i artista plàstic, està vinculat als intents de modernització del Romea. Fundador del Teatre Íntim, Gual impulsa l'escena de qualitat i programa obres estrangeres, línia que, anys més tard, seguirà un dels empresaris més destacats del teatre del carrer Hospital. En Josep Canals va ser un empresari insòlit en el que és la història del teatre català fins a aquell moment, perquè dona ja el perfil d'un empresari modern. Un empresari que vol mantenir un teatre d'una manera regular, que vol ampliar la base social que dona sosteniment en el Teatre Romea i que vol no ser només de mera exhibició del teatre que representi en llengua catalana, sinó apostar també per nous valors. M'ha intentat fer coses al Canals, però és que passa que la intel·lectualitat i la burgesia no anaven al teatre, a no ser que vingués algú italià o algú francès, però la cosa catalana era menys preada. En els anys republicans, el teatre català no viu la millor de les seves èpoques. Fins i tot, el teatre en llengua catalana que es fa en el paral·lel també té dificultats. Per tant, vol dir que ha canviat el món de l'oci i el món de lleure. I vol dir que, per tant, la indústria cinematogràfica deu estar fent mal. El 1918, de la mà de l'empresari Josep Canals, Josep Maria de Sagarra debuta al Romea amb Rondalla d'Esparvés. Sagarra, que en la seva obra busca sempre la renovació, es converteix en un autor hegemònic de l'escena catalana, com ho havia estat Frederic Soler en la seva època. El Hostal de la Gloria es la obra de José María de Sagarra que estrenó en 1931 la ilustre actriz María Vila y que ahora se presenta en el Teatro Romea de Barcelona en función de homenaje a la protagonista, galardonada recientemente con la Medalla al Mérito en el Trabajo. Actores y actrices de la compañía Maragall intervienen con la festejada en un excepcional reparto, asociándose así al agasajo tributado a quien dedicó toda su vida al arte escénico. La història del Sagarra amb el Romea, d'alguna manera, és la història de la possibilitat que un autor tingui una continuïtat escènica que interessa i que compta amb un públic que, de fet, li serà fidel en un altíssim percentatge fins al final de la seva vida. I el Sagarra no el pots considerar exactament un noucentista de cap manera. Està per mi més a prop d'un Guimarà, no està etiquetat per un estil, no? Finalment, ell té un punt popular. I sobretot d'autor capaç d'exaltar escènicament la paraula, sobretot el teatre en vers de Sagarra, són partitures musicals. I només perquè tu aquesta vegada, sentint el nervi estabornit de fan, intentes fer amb aquella desgraciada el que un brètol va fer amb la meva sang. Només per això, fill meu, la corda prima es trenca i salta lliure l'emoció. ¿Me puedes dar el siguiente de este ambiente, vale, de 2 kilos? La implantació de la dictadura, la prohibició de representar teatre professional en català fins al 46, l'únic que fa és extremar i portar, diguem-ne, fins al paroxisme la dificultat estructural que el teatre català té de tenir un arrelament profund. Clar, perquè l'empresari anava buscant coses que fossin comercials, que dèiem. Havia de ser comercial al teatre. No es podia fer masses filigranes. Com ha passat sempre amb el teatre en general en el nostre país, doncs la gent de teatre estàvem sotmesos als vaivents en aquell moment polítics
desmadrats o no desmadrats, de l'entorn en prescindies. No es tractava d'anar allà i fer un míting, no, es tractava de fer, doncs, millor la mort i la dispesa, o les vinyes del Priorat, o l'estudiant de Vic. Vèiem el Flores, el Manolo Caracol, el Pepe Blanco, era un altre gènere, era una altra cosa, era el que venia de la resta d'Espanya, portaven a Catalunya. El teatre del franquisme hi ha coses tan divertides que hasta semblen impossibles. Un noi li escrivia a la seva nòvia una carta i al final li deia: el teu Òscar, em sembla que es deia Òscar, et mossega el nasirro. Aquesta frase la van deixar, perquè no sabien què volia dir el nasirro. El Marsillac, que feia el galant, li deia: déjate besar, Sara, que era una cosa terrible, no? Es van tallar el besar. I aleshores era tan divertit que tu t'has compte que hi havia un senyor que deia: déjate, Sara. Se niega el escándalo. Impone las conveniencias, la hipocresía. Habrá que buscar otro camino. No lo hay, Enrique. Lo quiero todo o nada. Yo también lo quiero, Adela. Yo también quiero que las cosas sean así. Te juro que yo, que estoy acostumbrado a curar, hoy por primera vez en mi vida he sentido un desesperado deseo de matar. La Ferida Lluminosa és treta d'un fet real succeït a Barcelona feia poc temps, d'un metge que va matar la seva dona a base de marinar-la. El metge que ho feia, el Ramon Durant, anava a tenir afer o aventura, com es vulgui dir, amb la Teresa Cuniller, que era la seva neboda. I d'aquí venia tot el drama, que venia el fill a posar pau, i aquest fill estava malalt, se'ls moria amb escena. Vols veure el gran paper? No deia res més, eh? Doctor, hi ha dos religiosos, va ser bé. Feia una infermera, sortia amb la còfia. La Ferida Lluminosa, de Josep Maria de Sagarra, és el primer gran èxit del teatre català a la postguerra. A les ordres d'Esteve Polls, director d'una cinquantena de muntatges al Romea, la companyia Maragall assoleix un dels rècords de l'escena catalana. La vàrem fer a la llarg de quasi un any sencer. Aquella obra va agafar nova gent, que ara sembla que la veig aquí, fins al primer acte. La gent estava autènticament corpresa. Allò de dir: aquest home què està dient? Què està passant? I a l'acabar la funció, jo no havia vist mai invadir l'escenari, però invadir-lo, pujar la gent per aquí. Dues estrelles indiscutibles dels escenaris, Paquita Ferrandis i Pau Garsavall, van estar molt vinculades al Teatre de Sagarra i durant els anys 50 van ser cap de cartell de la companyia titular del Romea. Les companyies d'aleshores eren companyies titulars. Es contractava tota la companyia, que en aquella època hi hagués el primer actor, la primera actriu, se'n deia el segon, l'actor de caràcter, l'actriu de caràcter, la dama jove, el galant jove, i els altres. Parlo dels anys 49, 50, 51, fins als anys 60 i potser encara més. Entraven de jovenets, entraven com no era la paraula, no és aprenent, però bueno, entraven a fer papers petits i anaven pujant. I les companyies eren estables, moltes vegades eren clans, eren famílies, no? Després es trenca una mica quan la figura del director comença a ser tan important. Els actors aquí pràcticament dinaven i pràcticament, no, segur, i sopaven. I després es quedaven a fer coses. Vol dir que hi havia una mena de cohesió entre la vida privada i la vida escènica. Pensa que moltes vegades feien tres sessions al dia. Al dematí ensejàvem l'obra que s'havia de preparar. I després, a la tarda, a primera hora, i empalmàvem amb la funció de la tarda i amb la de la nit. Tot el dia estàvem aquí. Hi va haver un temps que, pel que sigui, o sigui, aquestes coses que els agafen de vegades als empresaris, van fer una sessió cultural dels seus obrers. I feies l'obra que tenies en cartell per tota la nòmina d'una empresa, d'una casa de teixits, aquestes fàbriques tan típicament catalanes. Els hi pagaven l'entrada i estava aquí tot el teatre ple els diumenges al matí. L'empresari, dramaturg i traductor Xavier Regàs va ser una figura representativa del Romea durant molts anys.
Amb contactes per tota Europa, portarà artistes internacionals i lluitarà per eixamplar el públic del teatre. És una etapa que mereix molts respectes perquè havien de lluitar contra l'obscurantisme i contra una burgesia catalana que es posa a parlar castellà amb els nens, no? I aquesta burgesia no ve a la Romea. Xavier Regàs incorpora a través del cicle de teatre llatí companyies de referència espanyoles i estrangeres. Obre la porta també als nous grups de teatre independent, com ara l'Agrupació Dramàtica de Barcelona o el Teatre Experimental Català, entre d'altres. L'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, que dirigeix en Salvat, es converteix en companyia i aconsegueix fer dues temporades amb textos importants al teatre estranger, incorporant dos dels títols seus que eren significatius, que era la Ronda de Mora Cinera, que s'havia estrenat en el marc del cicle de teatre llatí, i la primera història d'Esterta de Salvador Espriu. Jo diria que el treball de Ricard Salvat contrastava molt amb el teatre comercial, no? El qual els espectadors estaven acostumats a veure durant l'època de Franco, perquè estem parlant encara de l'època de la dictadura. És veritat que en un teatre de 150 anys també ha hagut condicions alienes a la decisió d'empresaris o d'artistes, com pot ser pues, passar tota una dictadura. Però bueno, n'hi ha maneres de mantenir unes decisions artístiques que segurament poden perturbar els missatges perquè no puguis fer-los, perquè pots anar a la presó. Però, com a mínim, mantenir una alta qualitat artística. I és també dins del cicle de teatre llatí, que s'estrenarà el 1964 Una vella coneguda olor, de Josep Maria Benet i Jornet. L'obra, que havia guanyat el Premi Josep Maria de Sagarra, era un intent de fer teatre realista en llengua catalana. En el cas de Benet, el drama de la seva generació justament és que tenen dificultats serioses per ser representats al llarg dels anys 60 i dels anys 70, no només per una escena professional que tindria com a seu el Romea, sinó pel teatre independent. Era una obra que realment va marcar un camí, és a dir, per mi és l'obra que marca realment aquesta inflexió que després deriva amb la meva generació i les generacions posteriors. El fenomen del Capri és un fenomen curiós perquè és un fenomen d'una ràpida, diguem-ne, popularitat. Perquè si arriba el Romea a finals dels 50, l'any 62, ja tothom parla de Capri. Capri és Romea. I viu Capri, que es va menjar aquest teatre perquè era la persona que complia d'una manera enorme. Era molt bo com a humorista, però les obres que presentava eren espantoses. En Capri és un actor histrió, però que pot oferir també un dels personatges més representatius de la cultura anglesa. Quan el Regàs adapta el conte de Nadal de Dickens amb el títol de Bon Nadal, Mr. Scrooge, i que aconsegueix una popularitat que completa el seu paper monologuista per la ràdio. I a mi em posava molt rellós. I a veure, com que vaig dir, jo no torno a veure el Capri, no m'interessava. Era el Capri. No hi havia volta de full, no et podies de dirigir amb ell parlant de l'actor, no, era el Capri, i t'havies d'empassar com era. El Joan era un bon home, era raro de caràcter, era estrany, era una persona que volia fer les coses de la seva manera. Aquell poc que tens el primer dia al sortir, ell la tenia cada dia. Surt així i escolta, i encara riuen ara. Aleshores dius, què passa aquí? Doncs passa això, que aquest senyor té alguna cosa que fa que se'l quedin i el tenen, i com que el tenen no el deixen anar. Anem al teatre, on hi tenen la mà trencada, actors com en Capri.
A començaments dels anys 60, el desgast d'un model de teatre i l'impuls del cine com a espectacle de masses posa en perill la continuïtat del Romea. La propietat vol enderrocar l'edifici per fer-hi un gran cinema i un teatre de butxaca. És amb aquest esquema que un arquitecte planteja un projecte on sense cap escrúpol es poleix l'edifici històric i obté permís de l'Ajuntament. Afortunadament hi va haver gent que els deien aleshores als patricis que van dir no, no pot ser, aquest teatre no es pot convertir en un cine perquè és una cosa, alguna cosa més, no? Com el Barça és més que un club, doncs el Romea és alguna cosa més que un teatre. Va haver una iniciativa privada que jo sàpigui cap de les cinc persones que van comprar el teatre tenia cap tipus de... ni havien sigut empresaris, ni eren directors de teatre, ni eren res. O sigui, va ser simple i exclusivament per salvar un teatre que era el teatre emblemàtic del teatre català. I recordo que una vegada es va adquirir el teatre i es van començar les obres de reacondicionament, tots els estaments oficials van voler col·laborar. La propietat que es fa càrrec del teatre el 1962, la mateixa que en l'actualitat, obre la porta als intèrprets de la nova cançó. El caire reivindicatiu era nou, però la música havia estat una constant al Romea, des de la sarsuela fins al musical, gènere que als anys 70 havia tingut un gran èxit de taquilla amb els espectacles de la Trinca. La tradició de convertir en espectacle popular un tema vinculat al Nadal, com són els pastorets, torna al Romea després de la Guerra Civil, primer en castellà i després en català. Sovint, les representacions són a càrrec de la companyia titular. Els pastorets del Frederic Soler, els del Ramon Pàmies i sobretot Folc i Torres fixen un model de pastorets que després tenen continuïtat. La represa dels pastorets, diguem-ne, és un signe d'alguna manera d'identitat d'un sector de la societat catalana amb un tipus determinat de teatre que té la seva font en el Romea. Els propietaris, que eren empresaris, sabien de que els pastorets era una cosa molt popular que portava molta gent i que feien bastants calarets i els anava bé durant aquells 15 dies o 12 dies, doncs feien una bona caixa i això els interessava. Josep Maria Folc i Torres enllaça amb una altra tradició del Romea, la del teatre infantil, que va tenir molta acceptació durant els anys 20 i 30 del segle passat. Amb la postguerra torna la programació per als més petits i en el cartell d'infantils del Romea debuten Núria Espert i Julieta Serrano. A principis dels 60, la revista Cavall Fort impulsa un cicle de teatre per a nois i noies. Al llarg de gairebé 20 temporades, aquesta iniciativa programarà adaptacions de peces de teatre estranger i també obres d'autors contemporanis. Llavors ells van agafar grups independents que, a més de fer les seves obres, doncs aquí tenien un altre lloc de sortida i feien teatre infantil. I això va tenir molt d'èxit, s'omplia perquè en general estava molt ben fet. I així, clar, això sí que podria fer. Això, i vinc, torno a la Maite, bravo, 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 bravo. Podem obrir el cava ja, senyor president? A veure, Garret. Quan arribem al teatre, efectivament, hi ha molts canvis. Els actors cop i volta es troben amb una gran quantitat d'obstacles i de novetats que les han d'anar incorporant. Llavors és un procés curiós. Els primers dies hi ha molta tensió xula, hi ha molta tensió perquè és tot allò que ens havíem imaginat ja ho tenim a les mans. Quim, la copa? Sí, dona temps. Jo crec que dona temps. Però les penes escalxen. Si el 1962 un grup d'empresaris havia salvat el Romea, serà un projecte institucional el que 20 anys més tard redreçarà el rumb del teatre. Per primera vegada, un segle després de la seva creació, la iniciativa privada deixa el local del carrer Hospital a mans de la gestió pública
i el Romea es converteix en seu del Centre Dramàtic de la Generalitat. Una de les intencions que tenia, que en part les vaig dur a terme, era recuperar alguns dels nostres grans dramaturgs, no? I sobretot posar-los en mans de generacions de directors més joves, etc. I el públic, d'un teatre públic, en aquells moments, no pas ara, en aquells moments creiem que necessitava poder veure amb normalitat els grans referents universals, i els grups més significatius d'aquells moments van estar a l'aixopluc del Centre Dramàtic. Quan el Bonin ens diu, teniu el Romea a la vostra disposició, amb un espectacle tan estrany, que tenia poc text realment, que es basava molt en el minimalisme, en el teatre dansa, en experimentar, en jocs, en jugar, era una petita gambarrada. I la veritat és que, clar, va ser un abans i un després a les vides de tots els que ho vam fer. No, no, és evident que vam fer un esforç tots plegats per connectar amb la realitat del moment, no? Posar uns medis que eren insòlids en aquells moments en el teatre que es feia a l'època. Amb aquests aires aristocràtics em faria desesperar. Senyoreta. Treguis el sabre. Amb el seu permís. Les primeres obres vaig encarregar que fossin dirigides per noms importants, però fins a aquells moments marginats de l'escena, fins i tot comercial, eh? El Mario Gas, el Pere Planella, el Francesc Nello, i algunes d'elles van arrasar. El Romea passa a ser la seu del Centre Dramàtic de la Generalitat. S'hi fan millores, però la reforma més espectacular arriba amb els Jocs Olímpics. I això comporta uns canvis amb el teatre que comportarà també el Pont de Llums, que és un intent de crear un objecte modern, funcional, que no es mimetitza amb la sala i que dona resposta a una necessitat dels nous espectacles. La glòria! La glòria! Escolti a boca, posant despiles i posant pegats, i després fes menjar per 30 boques, serveix! Des de l'alta burgesia fins a la classe treballadora no s'hi ha sentit identificada absolutament amb aquest teatre en llengua catalana per la situació diglògica en què la nostra societat ha viscut durant molt de temps des del punt de vista cultural. A partir dels 90, el teatre, la literatura dramàtica catalana forma part del patrimoni de la nostra societat i és avui, m'agradaria creure-ho, globalment acceptada pel conjunt de la nostra societat. I això que acaben de portar-nos. Ah. La cosa fa referència a aquesta nit, com bé sabràs. Ah. I com que saps perfectament que la cosa és que ni jo ni aquest no podem, ah, sabràs també que ens fa ràbia no poder. Sí, sí, és clar. I jo he pensat, això també deu saber-ho, tot nou, tan nou, i amb aquest olor de nou, ha de quedar-se fins demà. Oh, no! Ah! L'orientació del Teatre Romea actual és la de recuperar els clàssics catalans i possibilitar l'estrena dels actors catalans actuals. Avui, doncs, interpretant el paper de capità d'aquest barco, els convido a navegar cap a l'últim espectacle de comedians. Allà assistirem a l'estrena del Llibre de les Bèsties de Ramon Llull. I quan de venir, compteu-me el llop, que hi veu a la nit. Doncs també que tots ells formin part del meu noble consell. Engegar aquesta cosa de la dramatúrgia catalana contemporània, un bon motor va ser l'etapa del Domènec Reixac del Centre Dramàtic de la Generalitat. El Bonin ja ho havia fet una mica, eh? S'ha de ser just. Però el que ho va fer de manera més decisiva i més pensada i més meditada i més decidida va ser el Domènec Reixac, sí. He vist pocs comentaris sobre aquest paper. Jo crec que poc valorat en general per la crítica, pel públic, pels historiadors de teatre. Però sí que crec que el Romea
va tenir un paper fonamental quan era centre dramàtic i encara té un paper important. Veníem d'una nòmina d'autors que ens precedien molt curta i molt irregular. Doncs a partir dels anys 80 i gràcies a la tasca del Romea va anar pujant la nòmina dels autors i altres espais com la Sala Beckett, etc, etc. I posteriorment, evidentment, Teatre Lliure i Teatre Nacional s'hi van acabar afegint, no? Gener de 1999, el teatre torna a mans privades. Gestionat pel grup Focus, el Romea aixeca el taló i es converteix en un teatre de director. Per nosaltres la feina feta pel Centre Dramàtic en el seu moment era un punt de partida. El que vam fer és elegir un director artístic. Crec que vam fer el ple al 15, perquè vam elegir a Calisto Vieto. Tots compartim una idea de teatre com algo viu, molt dinàmic, molt trencador, molt directe, molt fresc, molt salvatge, molt passional. Amb un altre tarannà, amb unes altres idees, amb una altra visió de l'activitat teatral, però sí, és veritat que no vam desentonar amb el que es feia i es va crear un estil propi. La línia artística del Romea d'avui la defineix que fem teatre contemporani i que busquem fer un teatre, jo crec que compromès amb un cert rigor i amb un cert risc, sense donar-li l'esquena al públic. Vale, això és un lístic d'aquests. Vale, ja dic, vols un... Doncs el dia de l'estrena és especial. La meva feina, el que he pogut fer ja està fet, ara és la funció és d'ells, és de l'equip, és dels actors, és del públic. Els actors segurament et diran una altra cosa, els nervis de l'estrena són uns altres per ells, no? Perquè ells han d'estar a tope, no? I començar ja, no? Començar el recorregut. Que vaig a Pinyon, però és que a les 8 comença mai, estimada, cariño. Sí, sí. Ok, rebut. Companyia, 30 minuts, obrim sala. Però jo crec que el Teatre Romea està associat indefectiblement a la història del teatre català i ho estarà per sempre. I el fet que arribi fins al segle XXI, que 2013 encara sigui obert amb gent jove, amb una programació molt potent i amb públic i amb ganes de fer teatre, doncs realment és encoratjador i fa d'aquest teatre el teatre més emblemàtic de Catalunya. El Teatre Romea em crea una enorme tendresa. El teatre més tendre, amb més història, amb una evolució molt de zigzaga, amb molts moments bons i molts moments dolents, però aquest teatre realment és el que hauria de ser monument nacional. Compte, baixo taló! El teatre, afortunadament, ha sabut sempre a sobrepassar decisions polítiques, dictadures, de tot, perquè el públic continuï atent al que es fa en un escenari i surti molt content del que ha vist en l'escenari. El Romea en la història del teatre català és absolutament imprescindible. No podria passar per aquí davant sense que em digués tota la càrrega de la meva vida aquí, perquè la meva vida està formada aquí. Si això no existeix, el públic no existeix. Thank you.
tenemos todas las personas dentro. Voy a dar el tercer aviso y te aviso para empezar, ¿vale? Ok, Juan. No son permeses fotografías ni grabaciones de cap mena. A ver, entra la última señora. En cuanto esté abajo, que en cuanto esté la señora me avisáis, por favor. Ok, Juan. ¿Preparados para empezar? Tothom previngut? Fantasmes són molt maco, vull dir, has de tenir un rang com a teatre per tenir el teu propi fantasma, no? I el Romea té el seu. Jo veure, no he vist el fantasma, però he escoltat sorolls, he escoltat el piano que sonava sol. Os deia, ja veuràs quan et quedis sol, ja veuràs quan et quedis sol, es tancaran portes, et canviaran coses del camerino, d'un lloc... Re, mai re. O incluso oír voces, o sea, yo he oído decir Juan. Jo recordo una vegada un comentari que em va fer el pare que a vegades passaven coses rares. Lo que era la pinta, miramos para arriba, hòstia, òpera. Han passat moltes coses en aquest teatre i doncs deu haver-hi, no?, fantasmes aquí. I a més deien, i si no li agrada l'obra, el fantasma de la Xirgo, veuràs, ho notaràs. Sospito que si hi ha algun fantasma al Romea no és el de la Margarida Xirgo, és algun usurpador o usurpadora. Si és de la Xirgo o no és de la Xirgo, no ho sé, però que algú hi ha, sí. Sí que hi ha un fantasma, però digo, el fantasma és bueno i d'alguna manera, com me quedo solo, estoy acompañado. Després penses, a veure si algú utilitzava la famosa anècdota del fantasma per putejar algú. No n'hi ha, no hi ha de fantasmes. Jo no ho he sentit mai. Perquè si jo sento que en aquest teatre hi ha un fantasma, no em veieu més, ni estic aquí avui. És com si sentís tota la història darrere, com si sentís tots els autors, com si veiés, que estigués sempre aquí, benèfics, protegint aquest teatre.